Go! Primer cotxe de sortida, segona etapa del quart Rally Catalunya Històric. Els francesos a bord d'aquest Porsche preciós. Aquí, doncs, bona sort a Antoni, Guillemat i Cruzet. Segons de passar pel podi, en el Copa Cruz. A 22 punts. Tenim els millors de la regularitat, us ho deia, amb el